Som HJS Automation International a Shenzhen, Xina. 15 anys d'experiència en automatització industrial. Aquesta és la nostra màquina d'immersió automàtica. Control PLC i pantalla tàctil. Finestra d'observació totalment transparent. Totalment automàtic per immersió en llauna. Millor efecte de soldadura que la soldadura paona. Oferim una solució personalitzada. Donem la benvinguda a la seva consulta.